chicas, no vamos el lunes, que voy a ver el fin de... Hola, m'agradaria que vegis, a través dels meus ulls, aquesta situació de ciberassetjament que va passar l'altre dia al finalitzar la classe. El professor acabava de marxar després d'haver-nos entregat les notes dels exàmens finals. Vaig a posar-me en les sabates de 3 persones diferents, a veure si t'ajudo a tenir una visió més àmplia del que va passar. Per qui comencem? A veure... per ella. Comencem per la Mariona. Ella va ser la víctima. Va suspendre l'examen amb un 3. Estava derrotada, pobra. Em posaré en les seves sabates per veure-ho des de la seva perspectiva i així poder empatitzar millor amb ella. Anem a col·locar-nos en posició. Devolveme el examen, por favor, en serio, os suplico, no hace gracia, el examen, vamos, por favor, en serio, dejadme en paz ya, el examen, por favor. Joder, sois unos cabrones, en serio, ¿qué os pasa? Pobrecita con el 3. Us sembla ara veure l'escena des del punt de vista de la Júlia? Ella és qui ha fet la foto i l'ha pujat a l'Insta. Ella ha comès l'agressió. Em posaré en les seves sabates per veure-ho des de la seva perspectiva. Anem a col·locar-nos en posició. Es que le hacemos una foto, ¿no? Al examen. ¿Una foto? Va. Dale, hazle la foto ya. Va. A ver. Dale, dale. A ver. Muy bien, creo que... Sí, ¿no? Pasa. Ya está subida. Ya está subida a Insta, te vas a etiquetar. Un 8,5. Pobre con 3. Qué bueno, te lo juro. Es que no ha puesto ni bien su nombre. O sea, así de... ¿Pero qué hace? ¿Está loca? No lo entiendo. Esto lo recoge ella, ¿eh? Esto por la foto del examen. Lo recoge ella. Ens falta veure el que ha passat des de fora. Aquesta gent que mira són els espectadors. No agredeixen, però tampoc fan res per evitar-ho. Em posaré en les seves sabates per veure-ho des del seu punt de vista. Anem a col·locar-nos en posició.
I tu? Què faries davant d'una agressió?